subvencions i aquest projecte el PEC els ha ajudat, perquè han hagut de fer els seus estatuts, han hagut de triar el logotip, han hagut de posar unes normes, han hagut de triar uns treballs a fer. A Plàstica, amb el Merli, hem fet això, que és el nostre logo de la cooperativa. El nostre paper des d'aquí, des de Plàstica, és intentar que tinguin, que sigui una miqueta coherent el disseny o l'estètica que té l'estand, que té tot plegat, no? O sigui, és una miqueta això, donar uns colors corporatius. Ens ha anat molt bé perquè hem pogut barrejar molts aprenentatges que hem fet abans de les aules i traslladar-los en aquesta. Part de les classes pràctiques que hem fet a la cooperativa, amb la Sílvia hem fet classes d'economia i ens ha ensenyat els principis d'economia, que també és bo. De fer com de compradors, de venedors. Surt, diguem, dels cànons estrictes, exàmens, això, i els ha motivat els anys. Ens va ser una altra cooperativa sòcia i ara treballem amb una de les economies. I aquesta Astúries ja ens ha dit els productes que volen que els hi portem, vendran els nostres productes, nosaltres venem els seus. Allà al Passeig de la Indústria se celebra aquesta fira i que serà un espectacle.